Hola, molt bona tarda. Els sindicats denuncien que el grup Mútua s'està reprivatitzant. Asseguren que des de principis d'any s'han fet dues subrogacions que afecten un centenar de treballadors i una fusió, tot amb l'objectiu d'abaratir costos laborals. Els hi expliquem de seguida, abans altres notícies en titulars. Els mercats municipals intenten pal·liar els efectes de la crisi econòmica amb nous productes i serveis als seus clients. Els consumidors es miren molt més el que compren i les quantitats. El bar Caixa organitza dissabte una recollida d'aliments per a Creu Roja. Volen arribar a la mitja tona de productes. Cada persona que porti més d'un quilo d'algun producte bàsic rebrà una porció de pizza i un refresc. Ja s'ha obert el termini de presentació d'obres al Premi de Pintura Ricard Camí. Els treballs seleccionats s'exposaran al Centre Cultural de Terrassa del 12 de setembre al 14 d'octubre. En tres mesos, el grup Mútua ha creat dues empreses, Primafixa i Aptima. Més de 100 treballadors de l'empresa mare han estat derivats a aquestes empreses, on cobraran el mateix, però hauran de fer més hores. Segons els sindicats, Mútua està reprivatitzant-se i reforçant la part privada. L'empresa no donarà més detalls fins a principis de maig. Reprivatització. D'aquesta manera defineixen els sindicats el procés que està vivint el grup Mútua. Des de principis d'any s'han fet dues subrogacions que afecten un centenar de treballadors i una fusió. Així, l'1 de gener, el personal d'administració i comandaments, una vuitantena de persones, van passar de l'empresa originària Mútua de Terrassa, Mutualitat de Previsió Social a Primafixa, a formar part d'una nova que s'anomena Mútua Terrassa Serveis Corporatius. Aquesta plantilla manté les mateixes condicions de feina. Segons els sindicats, aquesta nova empresa es crea per intentar apostar per una nova línia de mercat, la gestió d'empreses sanitàries. Així, Mútua Terrassa Serveis Corporatius dirigeix ja totes les empreses del grup, però també ampliaria el seu radi d'acció si convingués. Per exemple, fa uns anys que gestionen l'Hospital de Martorell i algunes veus diuen que ja hi ha hagut contactes per fer el mateix amb l'Hospital 2 de Maig de Barcelona. L'altra subrogació de treballadors es va fer l'1 de març. Es va crear Àptima Centre Clínic Societat Limitada, que assumeix tots els serveis assistencials que prestava Egarmàtic, és a dir, recull tots els pacients que provenen d'assegurances mèdiques privades, el que l'opinió pública coneix com a Mútua Salut. Una trentena de persones d'infermeria i auxiliars i administratius ja en depenen de la nova Àptima. Mantenen les mateixes condicions salarials que els treballadors de l'empresa mare fins al 31 de desembre. Llavors tindran el mateix sou, però treballaran 100 hores més a l'any. Ara, segons els sindicats, la nova marca Àptima gestionarà, facturarà i proveirà tota la part privada i Mútua Terrassa Serveis Corporatius es queda només amb els pacients derivats del CatSalut. La direcció de Mútua ha confirmat la creació d'aquesta nova empresa Àptima per potenciar la part privada, asseguren, però no han volgut donar-ne més detalls fins a principis de maig. Els sindicats creuen que tots aquests canvis serviran per abaratir costos laborals i augmentar el volum de negoci de l'empresa. El sincrotró Alba està demostrant tenir moltes aplicacions per a la ciència i també per a la medicina. A través d'una investigació de la Universitat Autònoma, s'ha estrenat com a microscopi per determinar l'estructura de les proteïnes. Investigadors de la Universitat Autònoma formen part de l'equip de científics que han determinat l'estructura tridimensional d'unes proteïnes relacionades amb el bon funcionament del procés de divisió celular. Es tracta de la parella de proteïnes LC8 i NEC9, i el seu descobriment podria significar avenços en l'estudi del càncer i altres malalties relacionades amb els processos de divisió celular. Aquesta estructura tridimensional s'ha determinat mitjançant les observacions microscòpiques fetes al sincrotró Alba. De fet, és la primera estructura cristal·lina que s'obté de la línia de llum xaloc de l'acceleròtor de partícules del Parc Tecnològic del Vallès. En la recerca hi han participat investigadors de la Universitat de Saragossa, la Unitat de Biologia Estructural de l'Institut de Biotecnologia i Biomedicina de la Universitat Autònoma, l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona i l'Institut de Biocomputació i Física de Sistemes Complexos. El resultat de la investigació s'ha publicat a la revista científica Journal of Biological Chemistry.
Terrassa ja ha triat els 5 projectes empresarials que presentarà el certamen internacional LLGA 2013 Cities Pilot the Future, un concurs que vol fer front als reptes futurs de les ciutats, premiant projectes que dinamitzin l'entorn urbà. Terrassa ha seleccionat 5 empreses d'arreu del món a finalistes del certamen internacional LLGA 2013 Cities Pilot the Future. Són iniciatives innovadores per fomentar la interacció comunitària en l'àmbit de la salut a la nostra ciutat. Els projectes finalistes són la creació d'un banc de tecnologia que promogui la reutilització d'objectes en desús i una plataforma web per reaprofitar productes. També s'inclou una iniciativa per facilitar a la ciutadania la participació en l'ecosistema de la informació i una plataforma digital per plantejar idees sobre el territori. Finalment, hi ha un projecte per incrementar la participació ciutadana mitjançant fitxes virtuals d'agraïment bescanviables per recompenses. L'objectiu del certamen internacional LLGA són els projectes innovadors per dinamitzar econòmicament i socialment l'entorn urbà. Terrassa és una de les 4 ciutats catalanes i de les 22 d'arreu del món que participen en aquest concurs per fer front a diferents reptes estratègics. Dins d'aquest premi, la nostra ciutat, a més de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i Sant Cugat del Vallès, han rebut més de 100 projectes amb solucions innovadores als reptes de ciutat. Per cadascuna hi ha només 5 finalistes i d'aquests només un de cada població en serà el guanyador. El resultat es coneixerà el proper mes de maig en una cimera a San Francisco. Reinventar-se per adaptar-se al canvi d'hàbits de consum. Això és el que fa el mercat de la Independència. Algunes parades baixen la persiana, però sorgeixen de noves. Avui coneixem una fruiteria que s'ha adaptat als consumidors i una nova parada de pasta fresca. Els mercats municipals no són aliens als efectes de la crisi, però el seu sector, l'alimentació, i el seu model de venda, basat en la proximitat i el producte de qualitat, els permet gaudir d'una situació més favorable. Així ho veuen els paradistes del Mercat de la Independència, que sí que han detectat un canvi en la manera de comprar. Els consumidors es miren molt més el que compren i les quantitats. Aquesta situació, però, la compensen amb nous reclams que passen per la diversificació del producte i l'oferiment de nous serveis. Hem tingut molt poques baixes, potser un parell, i el que sí que tenim són molts emprenedors que venen, obren i tenen novetats i coses amb moltes grans ganes de treballar i noves idees, que això ajuda molt, perquè la gent sí que el que vol és això, no? És a l'hora de comprar que tingui molt on escollir, que tingui molta qualitat i que tingui moltes coses per triar. Des de l'Ajuntament es procura portar els recursos necessaris per al bon funcionament del mercat, donar suport a les iniciatives que s'impulsen i simplificar al màxim qualsevol tràmit administratiu. L'objectiu és establir un pla director que reculli l'experiència obtinguda i doni resposta a les noves necessitats. Avui en dia el que ens porta a la situació és treballar molt el dia a dia, detectar molt allà on pot haver-hi una anomalia, pot haver-hi un problema, on pot haver-hi una solució i amb un diàleg obert, constant, per anar superant aquests petits obstacles. Un exemple del dinamisme dels comerciants del Mercat de la Independència el trobem a la parada Maria Torrent. A banda de contenir despesa i absorbir sobrecostos, ofereixen producte nou. He introduït la vedella ecològica, que és una tendència a l'alça, i bé, ja també teníem un producte bastant excel·lent, i vull dir, excel·lent sobre excel·lent, sembla que la gent vingui també per això, li dones un motiu més per venir. El cas de la parada de fruites i verdures Llucí és diferent. Aquí el producte és el de sempre, però s'ofereix al client més comoditat. Nosaltres el que estem fent cada vegada coses més elaborades perquè la gent no tingui feina, també donar molta comoditat a la gent. I productes nous, no. A veure, sempre toquem el mateix. Perquè producte nou, el de sempre, però per exemple pelem els pèsols, laminem xampinyons, fem manestres, veus, aquestes manestres ho fem nosaltres, que no ho tinguin de comprar fet. D'altra banda, el Mercat de la Independència ha incorporat a la seva oferta un nou producte, la pasta fresca. La Cristina Chico i la Montse Ros van posar en marxa fa 2 mesos el racó de la pasta i de moment sembla que tenen bona acollida. Iniciativa solidària del Bar Caixo al passeig 22 de juliol per ajudar a recaptar productes bàsics per al banc d'aliments. Aquest dissabte, tot aquell que porti un quilo d'aliments rebrà a canvi un tros de pizza i una beguda. Des d'aquest local fan una crida al gremi perquè a tots els associats s'animin a fer una convocatòria similar. El Bar Caixo s'apunta a la campanya solidària de recollida d'aliments per a la Creu Roja, que després repartirà entre les persones que més ho necessiten. Aquest dissabte, el local del passeig del 22 de juliol organitza diverses activitats i durant tot el dia recollirà aliments que després arribaran al rebost.
Cada persona que porti més d'un quilo d'algun producte bàsic, com galetes, llet, caldo, farina, oli o sucre, el bar oferirà una beguda i un tros de pizza, una de les especialitats d'aquest local, regentat des de fa més de 2 anys per veneçolans. Varios clientes no, ya no podían asistir aquí porque nos daban el paro y vale dinero pues ir a tomarse, a hacer un placercito por ahí, no podían venir. Y vimos, bueno, y protestamos todo con la situación, qué es lo que está pasando, esto no es justo y no hacemos nada. Entonces nos pusimos de acuerdo y decimos, bueno, vamos a hacer algo. Pensamos en alimentos porque hemos leído que hay un banco de alimentos, etcétera. Els organitzadors, segurs de l'èxit de la convocatòria, aposten per fer una jornada similar amb tots els bars de la ciutat. Tenemos una meta de una media tonelada de alimentos. Si se pone a ver, no es mucho. Y por otra parte, si esto sale bien, sería cuestión de hablar con el gremio, a ver si es posible que los que estamos agremiados todos, un día, cada 6 meses o al año, hagamos una recolecta, hagamos algo parecido. El Caixo Foods and Drinks és ja un clàssic del passeig que, amatent a les principals problemàtiques socials, decideix col·laborar amb Creu Roja en aquesta iniciativa. Sovint es mira el jazz com un estil de música difícil, elitista o minoritari. Per trencar aquests tòpics, el Festival de Jazz ha programat concerts gratuïts a diferents espais de la ciutat, però també s'apropa als més petits amb un tastet de jazz. Més de 1.400 alumnes de primària han participat en la darrera edició d'aquesta activitat. Un total de 1.400 alumnes de 28 escoles de la ciutat han seguit durant aquests darrers 2 mesos l'activitat Un tastet de jazz, la qual forma part de les accions complementàries del 32è Festival de Jazz de Terrassa. L'activitat ha anat adreçada als alumnes de cicle superior d'educació primària per tal de donar-los a conèixer el fet jazzístic com a manifestació cultural, a banda de la seva promoció. Un tastet de jazz també ha pretès fomentar la integració de l'alumnat en el Festival de Jazz i integrar la joventut en les activitats culturals de la població. La darrera sessió pràctica s'ha fet aquest dijous a l'escola Pau Vila. Els alumnes de 6è de primària han participat en un taller pràctic que ha anat a càrrec del guitarrista Roc Calvet. Bàsicament aquests tallers consisteixen en una mica el context històric del jazz, perquè els nanos entren una miqueta en entendre d'on ve tot plegat i l'evolució del jazz, i una mica el context històric, amb exemples musicals, clar. Bàsicament és una mica una estratègia d'impacte, de que els nanos entrin a conèixer què és el jazz, perquè és una música que en principi ells no sentiran per si mateixos, per la ràdio, etc. Llavors es tracta senzillament que coneguin de què tracta. En la sessió pràctica, el taller ha servit per explicar als alumnes les característiques de la guitarra i el seu paper dins l'orquestra i la seva contribució al jazz. El gimnàs Virgin Active aposta per la natació sincronitzada, creant un equip de 25 noies dirigides per Sandra Rivera. Fa 3 anys que es va crear la secció i des d'aleshores no ha parat de créixer. És la primera vegada que aquest esport es pot practicar a Terrassa. Volen seguir els passos de Gemma Mengual, Andrea Fuentes o Ona Carbonell. 25 noies d'entre 5 i 16 anys formen els equips de natació sincronitzada de Virgin Active, un complex esportiu que ha apostat fort per aquest esport inèdit a Terrassa. No és habitual que un gimnàs tingui una secció de sincronitzada, més habitual en clubs esportius que es dediquen a la natació, però l'arribada de Sandra Rivera va ser clau. Ha passat 17 anys dedicant-se a la sincro en diferents clubs de Catalunya, fins que una lesió va aturar la seva carrera. Ara vol transmetre els coneixements que té a les seves alumnes. Per mi la sincro és un esport on tu pots estar amb tu mateix treballant-te, coneixent-te tu mateix, el teu cos, com funciones tu, tant físicament com mentalment, i després amb un equip, consolidar unes amistats, poder arribar on tu vulguis. Llavors, jo considero que és un esport molt petit, petit de patiment, molt bonic, i que no es coneix i no té el reconeixement que es mereix. En 3 anys la secció no ha deixat d'augmentar. L'Anna Martí va ser una de les primeres en provar-ho amb només 7 anys i té molt clar què vol dedicar-s'hi. Com que m'agrada ballar i m'agrada fer natació, doncs vaig decidir provar-ho i veia que era molt dur, que costava molt, sembla molt fàcil, però no, és molt difícil. Has de ser molt, molt, molt constant. Jo m'ho vull dedicar i vull arribar com la Gemma Mengual, a fer els Jocs Olímpics, bueno, el meu somni. Jo sempre havia, des que vaig començar a fer natació sincronitzada, havia pensat en anar als Jocs Olímpics.
Després de tant esforç i treball, aquest dissabte aquestes joves promeses de la sincro competiran per primera vegada en un campionat escolar. Serà la piscina Sant Jordi de Barcelona i contra clubs referents en la sincronitzada com el Calípolis o el Granollers. Tinc un grupet, les més grans, que aposto molt per elles. Les mitjanes, la meitat han començat aquest any, per no dir totes, pràcticament, i el nivell que tenen i l'aprenentatge que em fan dia a dia, hi ha molta diferència un dia a l'altre i van millorar molt. La veritat és que estic molt orgullosa. De cara a la temporada vinent, el Virgin Active podria acabar federant els seus equips. No deixem l'aigua, però parlem de waterpolo. Si la setmana passada fèiem referència a l'amistosa entre la selecció catalana femenina i la de Gran Bretanya, aquest diumenge és el torn del combinat català masculí. Catalunya s'enfrontarà amb la selecció del Brasil a la piscina de la nova escullera de Barcelona, en el 14è Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. Per aquest amistós, el seleccionador Quim Colet ha convocat dos jugadors del Club Natació Terrassa, Ricard Alarcón i Òscar Aguilar. Precisament la selecció brasilera està duent a terme aquesta setmana un estaix per Catalunya. Aquest dimecres el combinat dirigit per Mirko Blazevic ha passat per Terrassa on s'ha enfrontat amb l'equip de Dani Nar. Suècia, Polònia, Montenegro i Austràlia han estat amb anterioritat els rivals de Catalunya en aquesta cita internacional. I no deixem el Natació Terrassa, però parlem ara de pàdel perquè aquest dimarts va arrencar a les instal·lacions de l'àrea olímpica el Campionat de Catalunya Mix. La competició, puntuable per al rànquing català i en format open, aplega jugadors i jugadores de primera línia. S'estructura en dues categories, primera amb un total de 12 parelles i segona formada per 19. Àlex Martín, Olga Donadeu, Núria Rovira, Albert Nogueras, Mar Encinas, Cristina Gomis, Iago Bruna, Marta Cano són algunes de les parelles que es poden veure en acció aquests dies. Les finals d'aquest campionat, el primer de rellevància que es disputa a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, es disputaran diumenge al matí. Ja s'ha obert el termini de presentació d'obres al Premi de Pintura Ricard Camí. Les pintures es rebran fins al 30 d'abril. Les obres seleccionades exposaran al Centre Cultural del 12 de setembre al 14 d'octubre. El guanyador rebrà una dotació econòmica de 18.000 euros. Els mercats municipals intenten pal·liar els efectes de la crisi econòmica amb nous productes i serveis als seus clients. Els consumidors es miren molt més... Tenim un petit problema tècnic... Els demanem disculpes. Passem ara a una altra informació. La ONCE ha presentat la seva Bienal de Teatre. Del 16 al 20 d'abril es faran 18 representacions a diferents municipis de Barcelona. La inauguració i la cloenda del certamen es faran a Terrassa. El proper dimarts s'inicia a Terrassa la 14a Bienal de Teatre de l'ONCE. 10 companyies d'arreu de l'Estat, 125 actors i actrius amb discapacitats visuals faran 18 representacions a 12 escenaris de 12 poblacions de la província de Barcelona entre els dies 16 i 20 d'abril. La inauguració i la cloenda tindran lloc al teatre principal de la nostra ciutat. L'objectiu d'aquest format és apropar la mostra al públic. I hem volgut que es dugui a terme d'una forma descentralitzada. Volgut que es dugui a terme en el territori, no tot concentrat a Barcelona, sinó com tenim com a base el municipi de Terrassa, però es duran actuacions tant al Vallès Oriental com al Vallès Occidental, com al Bages, com al Baix Llobregat i al Barcelonès. Per a l'alcalde Jordi Ballart, l'elecció de Terrassa per acollir la Bienal és un reconeixement més a l'esforç de la ciutat per ser més accessible. Podem dir que som capdavanters en aquest àmbit i, de fet, doncs, des de diferents institucions, l'última va ser la Comissió Europea, doncs ens ho han reconegut en aquest sentit. Som de les 8 ciutats més accessibles d'Europa i penso que això, doncs, en moments com aquests també ho hem de posar en valor. No s'ha de pagar entrada, però cal recollir les invitacions amb antelació a cada població, a Terrassa, a la Casa Soler i Palet o a la seu de l'ONCE. Entre les 10 companyies escollides per protagonitzar la mostra figura el grup de teatre terrassenc Egar Show, nascut el 2006. Representarà l'obra Ai Carmela el 18 d'abril a Castellà del Vallès. Els grups de teatre de l'ONCE acaben de ser distingits amb el Premi Max
aficionat 2013 de l'ESGAE per la seva contribució al foment del teatre amateur, la creació de nous públics i la promoció de les arts escèniques. El 20 d'abril el cupó portarà la imatge de la Bienal a tot l'estat. S'han imprès 5 milions de butlletes. La vida i l'obra de Maria Aurèlia Capmany s'instal·la a la Biblioteca del Districte 5, una exposició impulsada per la Diputació de Barcelona i la Fundació Maria Aurèlia Capmany arriba a la ciutat per recordar i difondre aquesta figura cabdal en la literatura i feminisme català. Arriba a la Biblioteca del Districte 5 l'exposició Dona escriptora i ciutadana basada en la vida de Maria Aurèlia Capmany, defensora de dones i impulsora de projectes teatrals i política. A partir d'aquest dimecres, la mostra itinerant, impulsada per la Diputació de Barcelona i la Fundació que du el seu nom, fa un repàs a la vida i a les iniciatives de l'autora, així com a la història política del seu temps. Persona compromesa en l'àmbit social, polític i cultural, a Capmany se la recorda sobretot com a novel·lista, dramaturga i assagista, però també per la seva vessant més solidària i reivindicativa com a dona compromesa amb diversos projectes socials. El seu prestigi com a narradora arriba amb l'obra Betúlia, però també amb diverses novel·les com El gust de la pols, Un lloc entre els morts i Feliçment jo sóc una dona. Políticament va estar vinculada a l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. L'exposició sobre Maria Aurèlia Capmany es pot veure a la Biblioteca del Districte 5 dins del Club Natació fins a finals de mes. Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu tarda. Poden continuar informats a través de la ràdio municipal, el portal digital terrassadigital.cat i el Facebook i el Twitter. Que vagi molt bé. Fins demà.